Hola, soc Mar, tinc 16 anys i vinc a parlar del llibre Doc Dougie. L'autor és Vicent Dací. El llibre conta la història d'un jove doctor que viu unes escenes paranormals. Va començar el dia de la seva primera guàrdia de nit a pediatria, quan va recibir 4 xiquets amb símptomes semblants i paranormals. Esta situació el va portar a investigar els casos dels seus pacients on també troba la mort. Jo vaig patir por quan el jove va eixir de l'hospital buscant un taxi i li va aparèixer un antic cotxe de Nova York on el taxista era tipus un monstre d'Universal i no s'atrevia a portar-lo al cinema Mala Mort, que és on volia arribar ell. Per fi el va portar i el va avisar que si entraven ja no anava a eixir. El que més m'agrada del llibre ha sigut l'inesperat final i el recomanaria a gent de la meva edat perquè té un caràcter juvenil. Adeu.